Cada dia a Espanya ens pren 60 milions d'euros. 5 anys després, Artur Mas ha tornat a compartir despatx amb el president espanyol José Luis Rodríguez Zapatero a la Moncloa. Avui per primera vegada com a president de la Generalitat i per reclamar més de 2.000 milions d'euros que l'Estat deu a Catalunya als corresponents al Fons de Competitivitat i a la liquidació de la disposició addicional tercera de l'Estatut. Diners que Convergència i Unió considera imprescindibles per a l'economia catalana, com també ho és la capacitat d'endeutar-se. Que es traspassaria una línia vermella si el govern de l'Estat, per la via de l'autogovern en matèria financera, actués, per entendre'ns, restrictivament.